Aquest projecte és el disseny i validació d'unes pràctiques observacionals de docents universitaris a les escoles. El que busca és validar un model formatiu de formació continuada del professorat universitari tornant a les escoles. Una sèrie de docents de la Facultat d'Educació ens adonem d'una necessitat sentida, que és que molts docents universitaris en el seu discurs acadèmic estan una mica allunyats del dia a dia, de la quotidianitat i del present de les escoles. A partir d'aquí fem una proposta d'una recerca on poder posar en marxa un procés formatiu per part de professors universitaris fent una estada de pràctiques observacionals a les escoles d'infantil i primària. Van utilitzar la tècnica del fotoveu. Aquesta és una tècnica que per nosaltres tenia molt de sentit no només perquè és un projecte innovador, sinó també perquè la tècnica del fotoveu, a partir de la fotografia i de la narrativa, el que fa és que el practicant pugui construir la seva realitat, però també pugui transformar-se ell mateix. Dunes vol dir docents universitaris a les escoles i remet a aquesta idea de duna, que la duna és un espai on es va d'un lloc a un altre però també es torna. Cada any hi hagin periòdicament una sèrie de places perquè certs docents universitaris tornin a les escoles d'infantil o de primària i puguin fer la seva estada de pràctiques observacionals o d'intervenció segons la modalitat d'aterratge que agafés cada docent. Les dues institucions, tant la universitat com l'escola bressol, s'apropaven i això també és més fàcil en el moment de rebre a les altres alumnes practicants en un futur, perquè si tenen tutores de pràctiques que han tingut un contacte directe amb el dia a dia amb una bressol, és més fàcil traslladar el que es necessita d'elles en un futur quan vinguin a l'escola. Jo crec que ajuda a la universitat a aterrar les coses que passen el dia a dia en els centres educatius, a veure com és el dia a dia d'un mestre i les dinàmiques que hi ha en els centres educatius, que de vegades, quan fa molt temps que no hi ets o quan estàs allunyat, és més difícil de ser-ne conscient. I a mi personalment m'ha portat molt la sensació d'ajudar l'estudiant a trencar aquesta idea que a la universitat som més teòrics i que no parlem tant de la pràctica. La idea d'aquest projecte i el bonic d'aquest projecte és que és un projecte molt innovador. I molt transformador, perquè tant transforma el propi practicant que estan allà, com transforma la universitat, com transforma també el sistema educatiu, perquè quan una persona va a un centre afegeix un valor afegit de reflexió que molts cops els centres et comentaven que no tenien temps de fer en el seu dia a dia i per tant hi ha com una sinergia o un benefici comú per les persones però també per les institucions i al final el sistema educatiu català.